Sola. Sola amb l'ombra que projecto. Cap pare. Cap mare. Cap germà ni germana que pugui omplir-me la casa de rialles. És un dia doncs, per conscienciar la gent i que cada vegada es facin la gent més conscients, valgui la redundància, de tot el que passen les persones que no tenen llar, que estan al carrer. Han estado preparando este día con mucha ilusión, con mucho cariño y había mucha expectativa. Estábamos deseando que llegase el día para saber qué era lo que iba a pasar. Y la verdad es que bueno, lo que ha ocurrido hoy ha superado con creces todo lo que nosotros esperábamos. Del nostre dia a dia veiem que els sense sostre d'una manera o una altra tenen per menjar, tenen per beure, però el problema que es troben és que són els grans invisibles de la societat. Ha sigut un dia molt bonic perquè ha estat ple d'humanitat. És a dir, hem donat un espai i una convivència a qui no té espai i a qui no té convivència. Per això ens ha agradat molt poder ser-hi presents. Ens queda molt de camí per fer, però la voluntat hi és i realment doncs, les ganes de treballar conjuntament i a nivell d'entitat i d'administració sabem que existeixen i que anem pel bon camí. Tanmateix, queda moltíssim i és un camí molt difícil.